Volant Pipa va néixer el 2015 a Barcelona. Tenim un obrador propi on fabriquem galetes i crackers gourmet artesanes amb ingredients naturals premium i diferenciats i amb oli extra verge d'oliva. I ens dediquem a intentar redefinir el que és la història de les galetes i els crackers a nivell mundial. Nosaltres vam fer un estudi, una investigació de mercats a nivell mundial durant 2 anys per detectar un nicho dins de la gamma d'alimentació de productes gourmet i vam veure que hi havia una mancança dins a la categoria de galetes i de crackers per fer les coses d'una forma diferent. Nosaltres vam començar des de l'inici amb 2 estratègies diferenciades, una dirigida al consumidor, amb una comunicació que volíem connectar amb la nova generació de foodies que estava necessitada de productes de qualitat, però amb una imatge de marca amb la que es poguessin identificar. I després una altra línia d'estratègia a nivell professional, assistint a fires a nivell mundial per crear una línia comercial ràpida que permetés la internacionalització de l'empresa des dels inicis, amb una imatge també molt impactant i diferent una mica del que tradicionalment es fa al sector. En 4 anys estem presents en 30 països. La nostra vocació és clarament l'exportació. Ara ja estem presents als principals llocs de referència, com pot ser un Selfridges a Londres, Galeries Lafayette a París o Whole Foods als Estats Units. I el repte és consolidar-nos als països que estem presents i als continents com Àsia i Europa, consolidar molt la marca, continuar el repte de ser la galeta i els crackers que estiguin presents a tot el món.